Falcon Crest arriba a la pantalla de Canal 9. Dolce Vita! El tenim així en directe en tots nosaltres per a preguntar-li que si ho pensa la final més difícil. És l'afortunat propietari d'un descomunal exemplar. En alguns llocs es fa el ball amb trompeteta. Es pot acabar veient el món del revés. Piernas abiertas, e impúlsate todo lo que puedas hacia atrás. Vale, 1, 2, 3, ya! A més d'una sèrie d'un mínim de condicions físiques, l'utilització d'una sèrie d'aparells. La transparència de les aigües, tranquil·lament, a l'ombra d'un parasol. El concurs nacional hípic. ¡Ay! Hola, muy buenas. Vale, estamos avanzando. Periodista. El mar i la costa, la pluja i la mar fan avui tot... No puedo. La mar i la costa... A la mar. A la gent, la festa, una festa... No crec. Això no és la prehistòria. Això són el... Venga. Espera. Aparcar en el... Espera, Rafa. A mí me va a dar el ataque de risa aquí, todo el mundo mirándome.